Em dic Jordi Ortiz i vaig obrir els ulls per primer cop a aquesta ciutat tan bonica que és Tarragona, ara fa 63 anys. Soc fotògraf i dissenyador gràfic i ara presento al Museu d'Art Modern de Tarragona l'exposició L'Entorn. El punt de partida d'aquest projecte era cercar la natura a la ciutat, en aquest cas a Barcelona, que és on visc i treballo. El repte era trobar aquesta natura present però amagada alhora per una munió d'edificis, vehicles i persones. Totes les fotografies han estat realitzades en aquesta ciutat. Així miro de fer a la natura protagonista de les obres i prenc com a referent els 4 elements d'aquesta, és a dir, l'aigua, el foc, la terra i l'aire. I els represento amb imatges del mar, el bosc, les roques i el cel de Barcelona. Aquestes imatges les he anat a trobar de 2 maneres. En una, mentre jo estic plantat. Les imatges que transiten s'anaven conformant davant meu. És el cas del mar i el cel. En l'altre, qui transita sóc jo, fins a trobar les imatges plantades i ja conformades. És el cas del bosc i les roques. En les fotografies fragmento un conjunt i poso l'èmfasis en els detalls i les textures. Posteriorment, les imprimeixo sobre paper prèviament brunyit amb pa d'or, que simbòlicament representa la llum que il·lumina, que realça, que fa venerable la natura i que gairebé la santifica. Ara, temporalment, les imatges descansen. S'han aposentat en aquestes sales, des d'on se'ns presenten per primera vegada. D'aquí un temps, tornaran a transitar fins a un altre lloc, en un recorregut nou per descobrir. No sabem on arribaran, si continuaran juntes o si cadascuna prendrà camins diferents. Per mi ha estat una experiència molt important haver pogut exposar en aquestes sales del Museu d'Art Modern de Tarragona i vull agrair la col·laboració de tot l'equip i principalment del seu director Manel Margalef. I us convido a tots a que vingueu a veure l'exposició i que us envolteu d'aquesta natura que us vull mostrar.